Un parell de preguntes. Al final del mandat anterior es va parlar de crear un espai d'aparcament de transició entre la zona construïda i les hortes de Sant Eugènia per fer una mena d'aparcament tou. Aquest fet permetria, per una banda, una major disposició d'aparcament per la gent que participi en el centre cívic Caninet es Marfà, o bé la gent que pugui accedir a les hortes. Per això li demanem que revisi aquesta proposta i en els plans breus de temps ens pugui oferir una alternativa a la necessitat de disposar d'aparcament per aquesta zona. Aquesta seria la primera qüestió. La segona qüestió fa referència a un altre barri de Girona, el barri de Fontejau, on s'han desmuntat els mòduls prefabricats que en els darrers anys van servir de local social amb el que seria la ubicació del futur arxiu provincial i van servir això de local social mentre no es construïa el centre cívic intern. Finalment s'han desmuntat, però l'espai ha quedat ocupat per la ferralla del desmuntatge d'aquests mòduls prefabricats i tot el material de rebuig corresponent. La pregunta aniria en el sentit de terminis de retirada de tot aquest material perquè els veïns puguin gaudir d'aquest espai en tot el temps que quedi fins a la futura construcció, si es fa, d'aquest arxiu i perquè els veïns en aquests moments veuen problemes amb aquesta acumulació per molts sentits, temes de perill, temes que no es pot utilitzar aquest espai. Per tant, la qüestió seria quan pensen retirar. Senyor López? Sí. Dos pregs. El primer té a veure amb el fòrum cívic sobre el tren d'alta velocitat. És cert que hi ha hagut eleccions municipals pel mig i això pot haver retardat el temps de fer-lo i de fer-lo amb tota la informació que hi ha. Jo li faria la pregunta i el prec de si és possible que abans que acabi el setembre, penso que el temps és factible, es pogués convocar el fòrum cívic del tren d'alta velocitat. Segona qüestió té a veure amb la Marfà. La Marfà ja sap que està pràcticament acabada, està en el privat mobiliari, pot començar a funcionar no més tard a finals d'octubre. Llavors la meva pregunta és quin és el sistema de gestió que vostès han previst a la Marfà. Si la Marfà serà, com demanen els veïns, un centre cívic, el centre cívic Caninet es Marfà, amb una redistribució d'equipaments o té previst algun altre tipus d'equipament. Si ho pot dir ara o ho pot contestar quan ho sàpiga.